Ai, per aquí. Què tal? Bona nit. Què tal? Hola. Davant. Com estàs? Segui, segui. Molt bé. Molt bé. Que ben sol, avui. Avui, de moment, vinc sol. De moment. Bueno. De moment. Potser després et porto una sorpresa. Una sorpresa humana. I que ai, les sorpreses del Quico. Escolta'm, has escoltat això que ha explicat la Pilar de la investidura a distància de companys? Sí, sí, sí. Ho he estudiat i m'han ajudat a estudiar-ho. Ja m'estranyava. Immediatament. Ho he estudiat, m'ha ajudat aquest Frederic, que és un xicot politòleg que sempre m'ajuda a buscar coses i a trobar-les, i, a més, la Neus, que és una magnífica arxivera documentalista del Parlament, que m'ha trobat fins i tot el diari de sessions. De debò? Sí, sí, en res, en 5 minuts ho hem pogut muntar, perquè ho estàvem perseguint durant tot el dia, atès quan ha sortit la notícia, evidentment, de que podria ser aquesta investidura a distància, perquè, precisament, a Lluís Companys no només se'l va investir no estant a la cambra i a distància, sinó que, a més, es va nomenar tot el govern i s'afegeix ja la tercera, que és que molts diputats van votar per telegrama. O sigui, es va fer tot això telemàticament en un moment en què no hi havia internet ni la sospitaven. És això? És aquest el document? Precisament. Mira, això és el diari de sessions, que mireu, aquí ja és quan... De l'any 36. Això és el 29 de gener, el 29 de febrer, perdó, de l'any 1936. S'ha de posar en context, m'explico. Recordeu els fets d'octubre del 34, el qual és destituït el govern de la Generalitat, hi ha 3.500 persones empresonades, Lluís Companys va a la presó amb la resta de membres del govern, s'aplica un 155, aleshores, que és la llei del 2 de gener de 1935, que posteriorment va ser declarada inconstitucional pel Tribunal de Garanties Constitucionals de l'any després de la victòria del Front Popular. Això passa un mes després de la victòria del Front Popular i Manuel Azaña no té més remei que dir, atès el resultat electoral que hi ha hagut a la Regió Autònoma de Catalunya, he d'aixecar aquesta llei i, per tant, el restabliment del Parlament i que continuï els seus treballs com a Parlament autònom de la Constitució, republicana. És en aquell moment que el govern i Lluís Companys surten de la presó, el Cànovas, que és el president del Parlament, convoca una sessió i es fa un vot d'investidura del president Companys. Es fa per aclamació, aquesta proclamació del president, es vota i, a més, el grup d'Esquerra Republicana envia un telegrama en el qual diu fent constar els nostres vots de ratificació i nomenament Lluís Companys, president de la Generalitat de Catalunya, i afegeixen moltes abraçades per part dels diputats que van votar per telegrama, que és en Lluís, en Gasol, en Comorera, Barrera, en Mestres i en Tauler. Per telegrama? Per telegrama! Compte! O sigui, que avui dia no és ni permès votar per correu electrònic, que, a més, hi ha les disposicions reglamentàries són extraordinàries i, a més, molt tipificades. I, a més, tota la premsa del moment, com, per exemple, podem veure que era el diari oficial, que era La Humanitat, ho traien a tota plana, que l'anunci de que arribava el govern, just un dia després, va arribar a Barcelona el govern, tornen avui, visca Catalunya, després de l'aclamació on fou ratificat la presidència de la Generalitat l'honorable senyor Lluís Companys. Caram. O sigui que imagina't. Quines coses. La història sempre repeteix, eh? Sempre, sempre. I, a més, en aquest país. Tots els països que tenen una història avorrida, per això, és molt trist, eh? Hi ha hagut un altre fet aquesta setmana que també recorda una mica temps passats. Una reunió clandestina, pot ser, d'un partit. I ara, aleluia, torna la política catalana, això. Les polítiques de les conspiracions. I no ens falla mai. És que els convergents són com el gin tònic. Sempre és un clàssic que es va repetint. Ostres! Sí, perquè des de fitxeu-vos que últimament les crisis... Dit així... Clar, no, és que fixa-t'hi, el procés ha provocat, jo crec que una greu crisi, en el sentit que els partits han quedat com en una segona línia, no? O sigui, el procés ho supera tot, el procés polític, el que està passant, el 155, etcètera. Però abans era molt distret, mira, les guerres intestines que hi havia entre els partits. Això és una conspiració? Això és una conspiració. Això és... els convergents amb això són els reis, eh? I, a més, estàvem avorrits des de l'última conspiració del Podem, etcètera, no? Això és un sopar que es fa a la finca Ramoneda de Rubí, aquest dimecres a la nit. D'amagat vam poder fer aquestes fotografies amb en Jordi Cominal, l'Alexis Serra, el Víctor Puig, que és el cap de llista dels convergents del PDeCAT, vull dir, a Rubí, en els quals intenten rectificar el resultat del congrés fundacional del partit. Ara, clandestina, clandestina tampoc, eh? Clandestina, clandestina tampoc. Jo no veig que estigui molt preocupat per sortir la foto. No, no, home, perquè ja... Jo anava disfressat, eh? Anaves disfressat? Sí, anava disfressat. Anava disfressat com de repartidor.
I no et van conèixer? Quan em vaig posar les ulleres, sí, perquè arriba un moment que quan... Però t'has repetit de què? De pizzas o de què? De pizzas ho vaig fer una vegada, per entrar en un hospital, i va colar. I aquí de què anaves? Aquí anava com una mena repartidor de cervesa. Repartidor de cervesa? Sí, però no va colar. No, perquè a més hi havia l'amo i diu, és que aquí no comprem cervesa, aquí hi ha una empresa de càtering i ja ens ho porta. Ostres, Quico. El pobre Marcel, i un senyor encantador per altres bandes. I aquest sopar era el sector, diem, que va perdre en el congrés del juliol del 2016, quan es funda el PDeCAT. Hem de recordar que en aquell congrés hi ha més o menys aquestes famílies. Hi ha els gordonians, que ara han format un partit a part, que són els nous convergents, són els fidels del germà Gordó, que encara continuen actuant i tal, i tenen un partit que funciona amb certa normalitat. Hi havia els New Age. Els New Age, que eren els de Generació de Llibertat, que eren els que havien entrat al partit als 20 anys, ara ja tenien entre 40 i 50 anys, entesos, i que estaven sempre en una segona fila de govern, o de càrrecs de govern, sobretot d'administracions comarcals, etc., i que ja feien... Que ja els tocava amb ells. Ja els tocava amb ells. És el moment zero, que és el moment de les noves generacions. Hi havia el Jordi Cominal, l'Alexi Serra, el Miquel Buch, etc. Després hi havia els Allioli, que eren els del Turull. D'acord? Després els rullistes, que venen del Rull, que eren els socialdemòcrates. I després s'hi afegien ja uns tercers que eren els corsos, és a dir, l'aparato, el ferro de partit, que els hi ve del nom perquè la seu estava al carrer Còrsega. Clar, tot això va fer un batibull que va fer unes aliances estranyíssimes i vam estar durant 3 mesos superdistrets, perquè tot el dia s'engreixaven, perquè tot el dia conspiraven, i clar, quan conspiren en un partit polític, quan hi ha congrés, tots s'engreixen, perquè van a sopar. I mentre sopen i mengen això, ho veus sempre en els congressos del PSC, etcètera, els d'Esquerra Republicana, sobretot, ara que són més plàcids, eh? Però, i ara què ha passat? Aquell congrés va deixar moltes ferides obertes. I ara s'intenta restablir per provocar un altre congrés que canviï la direcció del partit i que fins i tot sigui un congrés ideològic. O sigui, ara volen fer saltar Marta Pascal i David Bonvehí. Exactament. I ratificar. Posar una direcció nova. I posar una direcció nova. Més propera a Puigdemont, potser. Exactament. Però Jordi Cominal no volia estripar el paper? Sí, però... Ai, el paper, el carnet de... Sí, però ell aposta per fer una fórmula de JxCat. D'acord? És a dir, de fer franquícies fins i tot de cara a les municipals, Junts per Santa Perpètua, o Junts per Rubí, o Junts pel que sigui, per aprofitar aquesta embranzida i, sobretot, fortificar els lideratges del Rull i el Drull, que, per cert, en el Congrés del 2016, qui va acabar fatal van ser en Rull i en Drull. O sigui, quan va acabar el Congrés, no es tragava, en plan Sherlock Holmes i Moriarty, una cosa que no es parlaven. Crec que han llimat aquestes diferències en els últims mesos. Evidentment. I ells mateixos ho admetien, perquè sempre anaven junts i diu, el que no va poder fer el partit ni la política ho ha fet Llarena, dissortadament. Escolta, i un Junts per Sant Esteve de les Roures? I el Junts per Sant Esteve de les Roures, jo crec que hi serà. Aviat veurem aquest partit, perquè fins i tot ha colat una esmena al Congrés. Els pressupostos del Congrés. L'esmena fake. L'esmena fake, que els hi ha colat. I té portat qui els hi ha colat. No. Amb tots vostès, Capi. Capi? El diputat Capi. Capi. Un aplaudiment pel diputat de l'esmena fake. Què tal? Què tal? Bona nit. Bona nit. Endavant. Bona nit. Què tal, Joan? Sí, saludeu-vos. A veure. Aquesta esmena... Exactament en què consistia, senyor Capdevila, o Capi? Capi pels amics. Capi pels amics, d'acord. Consistia en una esmena a l'articulat dels pressupostos que demana, reclama una vella aspiració de Sant Esteve de les Roures, que és que els hi arreglin per fi l'estació. Com? L'estació de ferrocarrils. Sí, clar. Una repujada a les andanes, la megafonia... No l'he portada. Crec que la tenim. Oi que la tenim? La podem veure, Paulí? Sí, però si t'atges Sant Esteve de les Roures, pots posar el... Amb 5.000 euros ja tenien fetes les obres. No, això no ho han llegit bé, perquè és en milers d'euros. Demanem 5 milions, que déu-n'hi-do. Sí, no, amb 5.000 euros. Però la megafonia, instal·lació d'ascensors,
Recrescuda d'andanes, instal·lació de megafonia. Aquells números que surten a dalt, el 000429, és un número de registre? Allò és el número del registre, i això del és tot, Congrés tot, dels Diputats. Tot el que hem colat. Això és una broma i una manera de denunciar dues coses. Una, lo poc seriosos que són els informes de la repressió de l'1 d'octubre, que cometen aquests errors. I dues, que això seria aplicable, si tatxes Sant Esteve de les Roures, a una multitud immensa d'estacions de Rodalies de Catalunya. I això, de qui és idea? A qui se li acut, això? Això, si hi ha alguna sanció, és culpa meva. Jo sóc el portaveu a pressupostos del grup d'Esquerra Republicana a Madrid. I la direcció del partit n'estava al cas? No, no, no. És tot culpa meva. Li han picat la cresta? No, encara no ho crec. Ja ho haguéssim fet, suposo. Ja ho haguéssim fet. No ho crec. Té el mèrit de no només 9 diputats i 12 senadors, que em sembla que amb rendiment som els que més esmenes serioses hem fet, 997, i per tant ens hem permès un 1 per 1.000 gairebé de brometa. Però... I sobretot té el mèrit, deixa-m'ho dir, d'un grup de 9 persones que són els assistents i els assessors parlamentaris, que és en el brainstorming d'una tarda després de gairebé una setmana d'anar a dormir a les 2 de la matinada per tenir totes les esmenes que ens envia el territori, de revisar-les. I l'han acceptada o no, l'esmena al Congrés? No crec que l'acceptin, i en tot cas presentarem un paper dient que no tratándose de un municipio del territorio nacional, pues retiramos la enmienda. Perquè efectivament no està en territorio nacional. No és una mica frívol, Capi, en el moment en el que estem sense govern, amb realment moltes necessitats sobre el territori, presentar una esmena falsa? Si hi ha alguna culpa, és meva. No tenia cap intenció de que arribés el termini de que fos admesa o no. Era assenyalar això. I si no ho arribo a fer, hagués estat de talonero al fax. Ho ha fet per això? No, però... Sí, confessa. Que era tot un muntatge. Sí, vaig trucar en Quico i vaig dir què s'ha de fer per anar al fax. No, és broma. És broma. Com és broma això? Broma amb aquest sentit de l'humor, si tu vols, català, capaços de no perdre la dignitat ni... A l'altre cantó també en fan, de bromes. Tabàrnia és una broma, Capi? Tabàrnia és una broma tirant pesada, de mal gust. Tabàrnia és una invenció que del Sostenella i no en Mendalla. I nosaltres, aquí tot plegat, el que hem fet és un recordatori de l'1 d'octubre, un recordatori de que tenim uns dèficits en infraestructures terribles, que fixa't, del 14 al 16 ens es tenien de gastar en infraestructures pressupostades, que això sí que és una broma, 300 milions, i només s'ha executat, només existeix, el 10%, 30 milions. Això sí que és una broma i tirana pesada. Els periodistes que treballeu amb la crònica política habitual, ho vau descobrir de seguida, això? Sí, això va ser el dia del treball. Estàvem com el dia del treball, que es presentaven les esmenes, i anar mirant, i ja... Algú ens va xivar, fitxeu-vos entre la 400 i 450, que trobareu alguna sorpresa. Algú d'Esquerra? No ben bé. I... Algú d'un partit? No, tampoc, una persona externa, però una mica de l'òrbita. I allò buscant, i la 429, diguem, no pot ser. I sí, era, i no podia ser, era. I abans truquem al partit, escolta'm, que això... Sí, ens heu pillat. És així, ens heu agafat. I escolta'm, va triomfar com la nocilla, perquè la veritat... Sí? Sí, és... una notícia que una fake news, ara que està tot demà, maca, divertida, i que a més posa en evidència una sèrie de contradiccions de la política en general i del procés polític que estem vivint. I també una mica d'humor, també fa falta
no? A la política. Mira, abans ho han discutit entre José Montilla i Maiol Roger. Exacte. El tema de l'humor i les caricatures. Bé, doncs, Capi, moltes gràcies. Al contrari, a vosaltres. Un plaer. Per presentar-nos les explicacions d'aquesta esmena fake. T'agrada la música, Capi? Molt.